Bon dia, poble. La reflexió d'avui, com sempre, breu, curt i ras. Els mitjans de comunicació ens amaguen el que està passant per tota Europa, sobretot a Anglaterra. Que allà, com que van sempre un any o dos endavant, ja reben abans que nosaltres, per això també ens arribarà aquí. De fet, ja ha arribat perquè ja ens degollen a la gent, inclús decapiten i tot. Passa que això són informacions que molt breument passen desapercebudes i els mitjans ens les amaguen de seguida. Allà a Anglaterra el que no perdonen és que hagin entrat a una escola de nenes petites i els ja l'hagin anat matant. Però bé, les manifestacions dels blancs reben de les policies i resulta que els matxets i les armes els porten els manifestants, escolta bé, els immigrants. Es passegen pel carrer amb armes blanques de quilo i ara aviat seran armes. Però bé, la qüestió és que Anglaterra defensa els immigrants i ataca els homes blancs, ataca els indígenes, és a dir, racisme pur i dur del govern anglès. Racisme, sí, i això està passant aquí ja. Doncs preparem-nos i sobretot no lluitem contra un o dos o tres immigrants, encara que puguem, perquè ells tenen sempre 5 o 6... Van dues colles, una la que dona la cara, la que et fa mal i la que et roba o et mata, i després ve una altra colla amagada darrere per si plantes cara. Ho dic perquè fan servir la tàctica, fan servir tàctiques, són dolents, són perillosos i estan preparats. I venen aquí per això. No ens equivoquem. No plantarà mai cara un sol immigrant. No. Venen una colla, que són els que fan mal, però després darrere hi ha una altra colla. En recordeu-se'n. Mai plantem cara a un o dos o tres immigrants perquè aquests van armats. Mentre t'es baralles amb uns, els altres t'apunyalen per l'esquena. D'acord? Sobretot, aneu al tanto amb això. Després no digueu que estic sonat, que us estic avisant. Visca Catalunya lliure i fotem fora l'estat nacional de Catalunya ja.